Mira, això és mig torró tou, que se n'ha de dir tou, no de xixona, se n'ha de dir tou, que l'he triturat amb una mica de llet. Aquí tinc 100 grams de sucre, 600 grams de formatge d'untar. Alerta, em faré una quantitat molt gran, val? Molt gran, perquè jo estic ara aquí al restaurant i he aprofitat, he abusat de la vostra confiança i ja m'estic preparant unes postres per demà. M'heu de disculpar, però la vida és així i hem de fer tot alhora, tot alhora. I aquí tinc mig litre de nata per muntar. Molt important. És extraordinàriament fàcils aquestes postres, de manera que no hi ha excusa. I ara el que fem és muntar la nata. No sé com anem de llum, de so amb això. No sé si se m'escolta, no se m'escolta, si se'm sent, que sentir i escoltar són dues coses diferents, Em podeu sentir sense escoltar, però escoltar sense sentir no. A veure, aquesta nata per muntar ha de ser del 33% de matèria de greix. I ha d'estar freda, per això l'he treta de la nevera. Si no està freda, no munta. I és ideal que l'estri també estigui fred. També és important, com us dic, que si no té el 33 o el 35% de matèria grassa, això no munta, per molt que insistim. Per tant, allò que en diuen, nates del 18%, nata per cuinar, no munta. Per tant, és només muntar la nata, quan comenci a veure que comença a muntar, ja comença a muntar, llavors és quan li tirarem el sucre, que jo ho faré amb sucre morè, aquests 100 grams, ja veureu que és una preparació que porta molt poc sucre, però has d'entendre que ja és una preparació que és prou dolça perquè el torró ho és molt, i jo el que volia és que també tingui gust a formatge. La vols veure? Aquest home em fa fer coses rares. Bueno, tot sigui per vosaltres, Em fa anar al revés, a l'inrevés. Va, ja ho tinc, com us deia. Ara, a veure, espera. Ja ho tinc, vaig a tirar el sucre, així a poc, que s'endiu a pluja. Si ens passem de muntat, que heu de saber que es torna mantega. I com que aquesta màquina va com va, i no farem la broma aquella, no la farem. Aquella broma que diuen que perquè una nata o una clara estigui ben muntada, te l'has de posar al revés, a sobre del cap. Això no ho faré. El formatge d'untar és important tenir-lo a fora de la nevera perquè es pugui barrejar bé. Ara bé, en el cas que no i teniu un bon robot, doncs també li podeu donar un túrmix, una robotada, saps? O sigui, el podeu, en aquest sentit, doncs, barrejar bé, Jo ho intentaré fer mà, que sóc una jabata. D'acord? La cosa és, barrejar-ho bé, barrejar el formatge d'untar amb el torró que hem triturat i perquè ens ajudin al triturat hi he posat una mica de llet. Ja quan tens el formatge, doncs simplement ho barrejarem amb la nata muntada amb sucre morè. I això és tot, és que no té més història, vull dir, que no té més història. Dius, vaja, però és molt bo, és molt bo. I per tant, doncs si una cosa és molt bona, no caldrà, diguéssim, complicar-la més. Podem complicar. Llavors jo crec que en aquestes postres el que pots complicar, per dir d'alguna manera, complicar per dir-ne d'alguna manera, perquè no vull pas que us ho compliqueu la vida, simplement el que dic és, pots posar-hi una mica de gelatina, espera, que ara m'enrenyen perquè no ho ensenyo,
És molt incòmode. Així, mira, així, potser així, mira, així. Per poder-ho complicar d'alguna manera més, doncs, per exemple, si poses aquí, diguem, per aquesta quantitat, que recordo que són 600 de formatge d'untar, són mitja barra de torró, per tant, diguéssim que serien uns 150 de torró. 600 de formatge d'untar, 500 de nata i 100 de sucre, doncs per aquesta quantitat jo hi posaria unes 5 fulls de gelatina de cua de peix i que el fondríem, que primer hauríem d'hidratar amb aigua, està clar, i després ho fondríem, i això ens permetria, ho fondríem un segundet al microones, protegit amb una mica de nata. Feu-ho sempre així, perquè si no, si se'ns crema la gelatina, perd el seu poder gelatinador. És molt delicada la gelatina. I després la integreu amb molta cura i tindreu, diguéssim, un cheesecake d'aquests ja amb cos, que podeu posar sobre una galeta triturada i barrejada amb una mica de mantega i tindríeu una de cullera. Però aquest que hem fet és molt senzill i el servirem amb un got, que també és molt agradable. Ja el tinc. Aquestes postres així de got es poden complicar molt, però jo no la complicaré més. I com us deia, n'he fet una quantitat molt important perquè, ja que hi érem, fèiem les postres del restaurant. Ai, mare! Però vosaltres a casa, diguéssim que per 4 persones, imagina't, això en faríem... Però jo mantindria la quantitat de torró, perquè és important que tingui el torró, és important que tingui el gust de torró. Potser 150 és massa, però 100 grams ben bons sí, de torró, i després faria la meitat, 300 de formatge d'untar i 250 de nata. I amb això tens per 6 persones. Jo el poso aquí. I a partir d'aquí, com us deia, la complicació és el muntatge. El pots muntar com vulguis. Què hi queda molt bé aquí? Hi queda molt bé la xocolata, el cacau en pols, superbé. Hi queda molt bé xocolata fosa, etc. o aquelles làmines de xocolata. Hi queda molt bé fruita fresca, per exemple, mandarina. La mandarina combina superbé amb el torró, amb aquestes postres, perquè, home, és evident, aquestes postres de cheesecake, que són greixoses. Això no ho negarà ningú, són greixoses. Però és que, diguéssim que tots els cheesecakes ja ho són, perquè són de base de formatge. Llavors, clar, el greix el tenim, d'acord? Però un dia és un dia, això sí que és important. Mira, això us ho volia comentar, que per mi és molt important que aquella dita que era de Paracels del segle IX, imagina't, del segle IX, ho deia Paracels, que a mi em sembla molt intel·ligent i molt sensat i molt cert que el verí és la dosi. I per tant, aquestes postres que he fet, igual que el consum de torrons, que són, en definitiva, ametlla i sucre i clara d'ou, però a mi aquestes postres han de ser per un dia. Això no pot ser cada dia després de sopar, no pot ser de cap de les maneres. Per tant, no hi ha aliments bons i aliments no bons. Aquest és el meu parer. Hi ha aliments per cada dia i aliments per de tant en tant. I, sobretot, el que sí que han de ser són de proximitat. Això sí que són els bons, encara que sigui torró, perquè el torró per un dia és meravellós. Doncs ara el que farem serà muntar els gots. He fet el forat petitot i, com us deia, aquests gots, que ara són molt senzillets, així, però aquí ara hi podries posar uns grills de mandarina, una pell de mandarina ratllada, que ara és el moment de les mandarines. A sota hi he posat una galeta trencada, no té més misteri que això. Cacau en pols
i fins i tot, per què no, ametlla torrada, ratllada, i ja està, La imaginació en el muntatge, però la base és boníssima. I amb això ja està. Moltes gràcies per venir, us agraïm molt. Doneu molt de suport a Xamek, que és una xarxa imprescindible perquè els nens són el nostre futur i tal com ells aprenen a menjar és com... Ara no em surt un final èpic, però sí que us vull dir que és importantíssim que els nanos aprenguin a menjar, que sàpiguen distingir els sabors i que coneguin el nostre patrimoni culinari perquè gràcies a ells es perpetuarà aquesta manera de menjar tan sàvia. Doncs ens veiem aviat per les xarxes, on sigui, i moltes gràcies.